Vols participar a l'esdeveniment esportiu més solidari que hagis conegut mai? Primera cursa a Banyoles del Brugolat. Una idea dels alumnes d'emprenedoria de l'institut. Sense límit d'edat ni de condició física. Qui ho vulgui tindrà un assistent de cursa durant tot el recorregut. Tothom podrà participar-hi. Escolliu 200 metres o bé 4, 10 o 20 quilòmetres. Inscripcions al web de l'institut o a runedia.com. T'esperem el 17 d'abril al Parc de la Draga de Banyoles. Jo mai hagués pensat doncs, que algun dia arribaria a organitzar un esdeveniment d'aquest àmbit, com és una cursa solidària. He de reconèixer que porta bastanta feina fer-lo, però crec que un esdeveniment com aquest, si tu l'organitzes i veus que al final surt tal com t'esperaves o millor inclús, et fa créixer com a persona i et fa sentir orgullosa de tu mateixa, no? I una de les coses que més em quedo d'aquell dia va ser el somriure de tots els avis i tots els discapacitats quan passaven per sota la meta. Crec que és una imatge que se't queda aquí al cor i que mai se t'oblidarà. Crec que els moments més àlgids de la cursa que vaig viure va ser el moment de la sortida dels 200 metres, que jo vaig tenir la sort d'acompanyar dos avis, un senyor i una senyora, els duia al meu costat, estaven molt nerviosos, tenien moltes ganes de fer-ho, de participar, i durant el trajecte allò caminar ràpid perquè tenien ganes de guanyar. I al moment de l'arribada, quan tothom els aplaudia, es van posar molt contents i anaven saludant a tothom. Va ser un moment molt, molt, molt bonic. I després un altre moment molt gratificant va ser quan els vam tornar a la llar de jubilats, les paraules de nena, ens ha agradat molt participar, si l'any que ve som vius i tornarem a venir. Molt bé, me va agradar molt, no hi comptava pas que disfruti estar en van donar aigua
ampolles d'aigua, aigua de bitxí. Em va agradar molt, a punt de tornar-hi. I mira, es va fer molta il·lusió aquells regals que ens van fer i mira, res més. Sí que em va agradar, perquè de moment jo em pensava que aquell cotxe no hi pujaria. Encara hi vaig pujar bé. M'ha agradat això. I l'altre també, com que tot era nou per mi. Aquella cursa i tot aquests arbres, tot allò, n'havia pas estat mai allà. Havia estat menjant el que no passa allà. I m'ha agradat tot aquest viatge. Sí, sí. Porque me sentí muy a gusto. La verdad que sí. Porque son personas que vienen a atenderlo a uno. No te dejan solo, pues si uno precisa algo. Y todo eso ya estaba preparado con anticipación. Porque yo fui y me encontré con todo eso. Pero estoy encantado de la vida. Y la verdad es que no había recibido nunca una atención así. Una atención y ver lo que vimos. Era una carrera y estábamos en el lugar de la llegada. Hola, Gerard. En Gerard vas participar a la cursa del Brugolat? Sí. I què tal? Bé. Et va agradar la cursa? Sí. Què és el que et va agradar més? Córrer. Córrer? Sí. I què tal et va anar el recorregut? Bé. Vas quedar què? Bé. Tercer? I et van donar alguna cosa? Sí. Què et van donar? Primers. Eh? Què et van donar? Ai, que et fa vergonya. Què et van donar que te'l van posar al coll? Una... Ah, una medalla! Ah, això. I què més? Què més et va agradar de la cursa? El menjar, molt bé. Et va agradar el recorregut? Sí. El vas trobar llarg o curt? O estava perfecte? Estava a mitja, estava perfecte? Sí, molt bé. Estàs content de la cursa? Sí. Quina nota li posaries? De l'1 al 10? Un 10? Molt bé, gràcies. Fet. Hola, què tal, Antonio? Et va agradar la cursa? Sí, em va agradar molt. Què et va agradar de la cursa? La medalla, Què més et va agradar molt? el menjar, El menjar? plàtano, Ah, plàtano. la palomita, la sopa de carn, el suc, Ah, molt bé. la tonyada, Te va agradar el circuit que vau fer? sí, el suquí, Sí? em va agradar. I què et van donar? Em van donar caramelo, I què més? també xutxes, I? la medalla, Ah, guaita-la, que la portes cada dia. sí, Ensenya-la al vídeo. L'Antonio, portes cada dia la medalla? sí, Per què? I com és que la portes? per record, Per el? per record, De record, et va agradar molt, eh? va agradar molt. En Manel no parla, però sabem de bon grat que li va agradar molt la cursa. Et va agradar la cursa? Sí. Adéu. El que em va semblar més emocionant, a part d'arribar a la meta, va ser quan vaig veure arribar els de la cursa de discapacitats, que eren els que estaven més contents i que anaven tocant la mà a tothom. Penso que aquest és un bon projecte perquè podia participar tothom qui volia i l'ambient que es va crear va ser molt bonic perquè tothom estava molt emocionat. El dia 17 d'abril, que em vaig aixecar i vaig pensar que contribuïa per primer cop en una cursa solidària, doncs estava molt motivat i ens vam aixecar aviat, estàvem cansats però il·lusionats a la vegada i jo em vaig encarregar de la paradeta informativa i servia per quan la gent venia, pel motiu que fos, i no sabia de què anava la cosa, doncs així els informàvem. Quan estàvem a la cursa, al principi ens vam tenir que aixecar aviat i tot, però un cop allà veies que la cursa anava molt millor que com pensàvem. Venia molta gent i jo m'ocupava dels avis i quan estava amb la meva àvia sentia que molt bé. Després, quan vam anar a fer la cursa, tampoc hi havia el sentiment de tenir que guanyar. Perquè si passés bé ja n'hi havia prou. I amb tots els avis estàvem molt bé i molt feliços tots. La cursa que jo recordo molt. Un és el moment inicial, diguéssim, quan se'ns va convocar a les 7 del matí.
on vam aparèixer allà tota la comunitat educativa amb ganes d'ajudar i de col·laborar i tothom ja amb la seva tasca assignada, l'alegria que es respirava i les ganes de que tot allò comencés. I el fet de que una cosa així traspassi les fronteres de l'àmbit laboral i de que essent tots, diguéssim, i veient-nos sempre a la feina, estiguéssim allà en el pavelló aquelles hores un diumenge al matí, doncs va ser com molt motivador tot plegat. I en segon lloc, ja des d'un punt de vista més personal, doncs veure els meus fills de 2 i 3 anys creuar la línia de meta i arribar amb aquella il·lusió, amb aquelles ganes de dir, doncs, he guanyat un premi o tinc un dorsal, he acabat una cursa, que penso que és una cosa que es va traspassar amb tots els participants, des del més gran al més petit i de totes les condicions, doncs és una cosa que realment és per recordar. Bé, nosaltres estàvem a la secció de les inscripcions i realment quan vàrem veure aquell overbooking de gent, d'avis, pares, mares, runners, i atenció, que aquella part que ens va desbordar va ser ben bé aquesta part, la social, en què trobàvem que no eren aquesta maribunda de runners que venen ara a totes les curses contínuament, sinó que van ser tots aquests pares, els avis, els alumnes, que ens varen desbordar d'aquella manera que van dir, uau, això s'està magnificant i serà un referent potser per al municipi de Banyoles? Bé, nosaltres esperem que sigui així, esclar.